Vaig. Ai, valencians, castellonencs, alacantins, quina nit. Ai! Per favor, ja estem tots. Sos botinarro! Sí. Que guapo. I els botinarros, són de Rockstar un poc. Lluís, és que havies d'estar avui en salida en especial. Bonico, preciós. Mira lo que he ficat jo. Oye, escolta, que esteu Per favor. No us direm. A veure. Sobre. L'hem guardat perquè abans se n'ha anat en aquesta sensació de que una notícia, un desig. Perquè és un desig. Un desig de l'alqueria. Un desig de l'alqueria. És un desig, clar, se pot desitjar el que vulguis, que pot tornar bojos als alquerians. Sí. I que s'ha de fer esta nit, que és quan s'acomplixen això. Claro, Què van perquè dir? esta nit és la nit La nit dels desitjos. on es compleixen tots els desitjos. Que jo no sóc Melchor, ella Millor- tampoc és Baltasar. No, Ho diguen igual. Però jo Ho soc diuen maga. ells. Bueno, va. Vinga, Vinga. 2 i 3. Volem capítols diaris de l'alqueria. Diaris! Capítols diaris de l'alqueria. Capítols diaris. De dilluns a divendres. Dilluns de I els divendres. diumenges... Però sabeu... I els diumenges també, que repetisquen El resum. Però això sabeu que és un desig? Sí. Sí. Ara només falta fer-ho possible. Que el nostre amic Max A veure. ens ha dit que podia ajudar-nos. Vinga. A veure, què vas a fer? Què vas a fer? Què vas a fer? Telefonada. Aquí, primer. Aquí vas a telefonar, ¿no? El teu mòbil. al president de la Generalitat. Esa llista de contactes la voldria jo, saps? La trucada de la sort. Clar, és que ha sigut... A veure, què és? Ai. Ai, el rei. Que la tenim, Però està Ai, Almodóvar, no! No. Sí, Pedro, també. Millor. A veure, aquí. Calleu-se, lleveu-me la... El pinga. Vinga. Aquí estàs telefonant. Ai, A veure, mare, què per és? A veure. Aquí telefones, Maxi. Per favor. Està tocant, Sona? Sí, sona. Que sí. Sí, que és veres, sí, de veres. A mi me tocarà en el cor, Bona nit, Alfred. Alfred Costa, el director. Estàs... Estaves marcant el telèfon, sospitava que podria no ser veritat, però és que és Sí, és veritat. Alfred Costa, director de la televisió, director de Punt. Ai. Alfred Costa. Estàs veient el directe? clar, si veiem-nos en directe... Pues agrada. Sí. Jo crec que està bonico, no? Jo crec que està bonico, no? És una oportunitat que tenen totes les valencianes i els valencians d'acompanyar i acomiadar l'any. Sí, jo... Està acompanyada també perquè teniu ahí un bon grapat d'alquerians ben estimats. Ai, mira, de sota anava a parlar. Hola, Alfred! Ahí es veus en directe. És que tenen un desig. A veure. Però, espera. Vaig a llevar l'altaveu ara. Espera. Secreteix, Ai, no? per favor. Ai, però bueno. Jo si diu que sí, jo Què em fas? muic. No, si diu que no, em vull jo, vamos. No, vaig a mirar. Una cosa. Que n'hi ha atenció. Alfred, és que m'han demanat això que acabes d'escoltar per la tele, que volen capítols diaris de l'alqueria. Capítols diaris de l'alqueria blanca. Va. Tu què me dius? M'ha quedat sense... Ja ho sé, no ho sé. Vinga, va. Jo... Que mos estem fent patir, per l'amor de Déu. Alfred, digues que sí, va. Pues sonaran les campanades. Vaig acabar sent xutxe. Jo vaig acabar sent Anem a xutxe. veure. En això jo, clar... No. Anem a fer feliços als valencians i valencians. vinga. Però que mos sonaran les campanades així. És una Tu animàtica. me dius... Sí o no, per favor, Màxim? No, o què? Quina atenció, però pot ser. Vinga, va. Per favor. Jo crec que no, No ho sé jo. Vinga, va. No ho sé jo. A veure si diu que no. Sí, que sí, I que sí, que sí, Què estarà fent? Què estarà... Mireu la cara de Max. Bé. Va. No hi ha Fred Ai, Costa. ha dit que no? Ha dit que no? No hi ha Bon diners. any, eh? Una abraçada. Oh, Una abraçada. Jo trasllado pot ser. a Alfred. Però avui és una nit màgica, no pot ser. A veure, Què? què t'ha dit? Ha dit que no? És que encara no són Ha dit que no. 12. Què t'ha dit? Va, Màxim, per favor, Què t'ha quina dit? atenció, no podem aguantar més. A dir que tindrem capítols diaris de l'alqueria.
Vaig a dir la frase que m'ha dit Alfred Costa. A partir de dilluns comencen ja a escriure tots els capítols de l'Alqueria Blanca i ja està tot embastat per a que siga una sèrie diària. Jo sabia que el 22... Celebreu el carrer. Ara sí, mira. Vinga, va. 22, al balcó, com el balcó de l'Ajuntament. Vinga, va. Comuniqueu-lo a la gent. Aneu cap allà, els alquerians, pot començar la sèrie. Què te sembla? Quina alegria, capítols diaris. Això farem Una feliços cosa, a molta gent, se'n queda tenga... Escolta, Estàs Estic guapíssim. guapo, Estàs pa ficar-te en un entrepà i No, minxate. m'encanta, Estàs pa ficar-te en entrepà i Que minxate, guapo. Lluís. Els ganxes. Jo pensava que no arribava. Triomfant. Les ganxes, sí. Escolta, una cosa. La fúmiga? La fúmiga? Anem així. També t'estàs Ja? Anem al fons, Que tenim a Ferrandis, la a veure. fúmiga, Lluís. Fotre. La Al fúmiga fons. i tot, escolta. Al fons. Posa't allà. Posa't allà. Ella és al mig. Sí, vinga, va. A veure, Alfons. al fons. On està el fons? Al fons està al fons? Al fons Alfons està... està... Pot ser que estigui al fons. Perdó. Molt bé, Lluís. Necessitàvem Com a això. ministre vostre que sóc, al fons. Alfons, per favor. Alfons. Que fa fred. Alfons... Però- Ja escolta. Escolta coses. Ja escolta. Oh, mare meua! És que què vols? Què vols? Pues que... Cachondeo, yeah. A veure, ens has pillat un poc. Ens has pillat un poc en que hem tret els instrumentets i mos ha pillat fent un bon passo doblet, home. I escolteu, espera, que m'estan dient, on me clave? Me clave així, ahí. Va, pues al mig de vosaltres i vull preguntar-vos cosetes, què feu així, lo primer que res? Ai, pues que mos ha anat molt bé este any i mos ha donat per fer-nos un piset en la plaça. Categoria! Escolta, què demaneu al 2022? Que ja està ahí. Pues més bolos, molta alegria, molta pau, molt d'amor i que tot el món estiga feliç i content. I que se'n vaig a fer-la amb el Covid este ja, que estic està... Això jo també signi ahí. Escolta, el secret del vostre bon rotllo, quin és? Pues que som amics de tota la vida i que ens aguantem els uns als altres ja de sempre. Mos en falten dos, Xavi i Llapis, que estan en caseta per lo de tot el món, però bueno, és que estem encara així, li dediquem tot el que passa avui a ells. Molt bé, pues va per ells també. Xics, esteu bé tots ahí, Pues des de categoria, pues ara sí que sí. Música, falta música. Una sí. ara? Però els veïns no passa res? No, aquí està controlat tot. Tira-li. Quina és? Bueno, la que siga, jo la balle. Alegria pel País Valencià. Jo me quedé a ballar ahí. Va. Aire fresc em ve a la cara, vent que bufa de llevant, de gregal i tramuntana, i a la pell no té la sal condit. Tu i jo som terra i mar, plaer descontrolat. Si la nau s'enfonsa, que les teus costats són força fúria sang. Descendes que enxafat, protagonistes d'una història que no contarà. On es venen i van, on es queden i van, on es marxen de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tendresa, d'unes carícies al meu llit. Mediterrània és la certesa, que si em parli ja s'hi estic. Mare terra, mare nostra, avui m'aclami els teus encants. Casa meua és casa vostra, una porta sense pany. Tu i jo seguim remant, burlant-nos dels gegants. Farem la nit fosca, la llum que guiarà la nostra lluita per la farsa que esperes. Fins que no caiguen les muralles no descansarem. On es venen i van, on es que van trencar, on és la gent de la Mediterrània. On es venen i van, on es que van trencar, i on és la gent de la Mediterrània.
parir ellas se tindran. ¡Categoría! Me falten 10 minuts, anem a organitzar una miqueta. Ara xerrem, ara xerrem. Ale, va. Ai. Mira quin escàndol. Ale, va, si tu obres una miqueta. Va, anem a aguantar festa, però que falten 10 minuts. Escolta, obri l'últim sobre. Em fa il·lusió, puc? Sí, Clar. el 55. El 55. Corre. Mira qui posa. Alaska! Quin bon gust! Alaska, per Obri. favor. A veure, Què te pensaves? Però Que és eren un poc- nivellón. Home, mira, A veure, visca la comunitat valenciana, visca. Què posa, Lluís? És això? Què què és això? Què posa? Això no és. Ui. Això no és, no? Sí? Renfe? Ui, el Això què bitllet és? de... Un bitllet? Alaska. Eixida, Mira el Madrid, missatge. València. Madrid-València, el Ui. bitllet per anar a Madrid a veure la seva casa. No ho sé, mirem-ho. A veure què diu. Muchas gracias por abrir esta ventana para permitirme acercarme a vuestras casas y desearos feliz 2022. A todas las personas que vivís en la Comunidad Valenciana, que tanto nos gusta y a la que espero ir muchas veces en este nuevo año. Maxim, Alex, para vosotros también feliz año. Para todos los que hacéis esta transmisión, retransmisión y para los que estáis en casa. Feliz año, que sea bueno para todos. Bravo! T'estime, Ai, Alaska, el Alaska. Vido, Mario, t'estime, gràcies. Teu acompanya en Sí. En Benidorm. Ratlla! Ay, Festival de Mare meua. Benidorm, el Benidorm Fest. No quiero más dramas Hola. en mi vida. No me vengas con historias. És que Alaska, mira que també dona per la cadera. Mira, ahora, Y pucha. qué tía, qué tía. Que gran Alaska. Para lo de siempre. Així montem el karaoke que nosaltres ja, Pero Mira. vinga, va. Escolta, que estem a 9 minuts de les campanades. A veure si ens pilla el bou. Ens pilla el bou i què? Màxim, per favor, donem un poc d'ordre. Jo és que m'encanta. Ahí tenim el rellotge, però sí, anem a ja avisar falta- ja tot. Sí, falta molt Anem a poquet de temps. situar-se perquè... Anem a Albert, per centrar-nos. favor. Vinga, va. Ja les tenim per així. Ja tenim el raïm en la mà, que això és el que heu de fer totes i tots a casa. Ja preparant. Tindre ja el raïm preparat, perquè ja falta molt poquet, anem a concentrar-nos una miqueta, que este any ens hem de menjar tots els grans de raïm. Raïm del Vinalopó. Precís, Ahí t'ha vist, ahí t'ha Tenim vist. el cava de Requena, el raïm del Vinalopó, el Torró torró de de Xixona, Xixona, el xoquets d'Ibi, el Nadal és Valencià. valencià. Així que anem a disfrutar-lo ben bé. Pensen en els desitjos. Ha sigut un any complicat. Per això, com diu Fangoria, això és història, no volem més drames en mi vida, volem Ai, que bo. històries entretenides. Així que És que ha sigut un poc l'any del pareixia que sí, no? Va començar la cosa, però finalment s'ha truncat un poc i Per hem això- d'enviar bona energia per este 2022, que segur serà millor. Molt d'humor, perquè tu això ho tens ben Ja ho parlarem. dins, Fa falta. l'humor. per això avui és benvingut 2022, perquè podem donar una benvinguda a l'any, o sigui, Sí. en alegria, en un somriure, en felicitat, Positivitat. tot i que siga per dins. Ja sé que a vegades les circumstàncies, si estan a soles a casa, són complicades, però així estem, per a fer-los companyia al llarg de tot l'any. Jo crec que jo desitjaria, si em permetiu, jo desitjaria un poquet de cuidar un poquet la nostra identitat, la nostra cultura, les nostres tradicions, perquè sense elles no som res, no som poble ni som res, som un mes. Així que què millor que fer-ho des de la nostra casa, des de a punt, i fer-ho amb vosaltres, que feliç estic al vostre costat. també, soc Que feliç estic, de Tu què veritat. desitges? Jo tiraria per l'humor, que com estàvem comentant. No? Jo crec que l'humor ens ajuda a tirar avant en els moments complicats. Quan riem d'un fet que ens ha resultat dramàtic o complicat, ja l'hem superat. Li hem llevat un poc una capa, no? Aleshores, jo crec que este 2022 he de tindre humor i viure la situació, per molt dura que siga, amb bona alegria, perquè això ens ajuda a tirar avant. Clar que sí. Felicitat. Si tenim felicitat, ho tindrem tot. Anem a publicitat i tornem en no res. Ho veurem perfecte, així. Prepareu-ho tot. Tornem. Estes festes gaudís amb els vins de Castelló i els productes de proximitat. Però, sobretot, recorda fer-ne un consum responsable i sostenible.
El Nadal és valencià. IGP Castelló, Generalitat Valenciana. Molt prompte en esta casa... Jo soc Pau. Hòstia, Pau. Pau, pots parar de tan nyi-nyi-nyi? Alba! Com ha anat el viatge, iaia? Artur! Encarna! El meu fill em necessita. Ai, Raquel, què m'està passant? Hola, jo sóc Òscar, que no ho havia dit abans. Té una família normal, no la meua. Molt bé. Així que una mare morta, no? Molt prompte, després de tu. En Bodegas Arraez podríamos hablar de taninos y aromas a roble. Pero nos va más la mala vida. Gritar jujá, vivir sin dormir, practicar el Kama Sutra y hasta montar en triceratops. Porque sabemos mucho de vinos, pero somos verdaderos expertos en pasárnoslo bien. Prepara't per a una vesprada màgica. Disfruta amb il·lusió de la tradició més nostra amb la cavalcada dels Reis Mags d'Alcoi. Dimecres, en A Punt. Es un regalo original y saludable. El meló de Nadal Vicentín. De Peris. Mutua Levante es confianza. Mutua Levante es compromiso con la sociedad. Mutua Levante es cercanía. Somos nosotros y eres tú. Porque tu confianza es nuestro mayor orgullo. Mutua Levante. Confianza mutua. Ja queda res, Màxim, Lluís. Ja ho tenim ahir i estem rebent moltíssims missatges de moltíssima gent que ens esteu enviant des de casa, així que peguem-li una ullada un poquet i continuem enviant-nos, que encara falta un poquet de nit, eh? Falta. Sí, jo crec que sí que n'hi ha missatges i vídeos i de tot. Veiem un, no? I ens animem una miqueta. Clar, ens animem una miqueta. A veure. Som un grup de joves mestres valencians que hem vingut a Mèxic a disfrutar de tots els Nadals. Teníem moltes ganes de passar uns Nadals i un cap d'any diferents. I així estem, a l'illa de Holbox. Allí en València ja esteu a punt d'entrar en el 2022, però així a Mèxic encara són les 4 de la vesprada. Per això encara ens queden unes horetes per entrar a l'any nou. Enviem molts besets a la terreta i en especial a la nostra gent. Feliç any nou! Mira, el rellotge, estem a 3 minuts... 3 minuts ja? Ja de les campanades. Lluís, com serà? A veure, per els despistats, perquè sempre passa, jo vos explico, el tema és quarts, que això sempre hi ha lío. Pareix que te ho saps, però no. Els quarts són 2 campanades, clinc-clon, això és un quart, i després la campana fa clon. Ha quedat clar, mi, do, re, són les notes. I 4 quarts. 4 quarts. Clinc-clon, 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 i després clon. Ho veuran perfectament així, en a punt, ben net i ben claret. Així que ja estem a punt. Suposo que a casa estan ja en el raïm, en peu, preparant ese pensament positiu, ese desig. Donant-se ja amb ganes d'abraçar tot el món, sense ningú tipus de complex ni de res. Este és el moment que ja en casa comença a portar un poc nerviós. Sí. Jo sé que ja veus que s'apropa i ja jo estic sempre així preparat ja amb el raïm per que no m'agafe. Se les mengeu vosaltres? Sí. Sí? Anem a intentar-ho. Sí, perquè per a donar bona sort. Jo crec que sí. Anem a provar. Ho aconseguirem. Anem a veure el rellotge, que no vull tapar el rellotge, i el tenim la imatge del rellotge a les nostres esquenes. Queda concretament 2 minuts per als quarts. Per als quarts. 2 minuts. Jo crec que ara a casa deixeu el torró, o el terró, que diuen a Xixona, el terró deixeu-lo ahí. Ja està bé, no se traguentarem. Obri les finestres, ahí que entre... Mira. De fet, en tindrem ara un castell espectacular. De Penyarroja. Sí. Espectacular. Ui, estem escoltant ja i... Ja ambient, La gent ja està preparant-se per a les campanades
ja estem ja un bon quasi... per a projectar aquests desitjos també que tenim, no? Per al 2022, pensar en el nou any que ve, la nova energia, i agafar amb forces l'inici d'any que el tenim ja. Que bonica està la plaça. Des d'ací la plaça s'està escoltant molta gent ja que està, jo crec que assomant-se als balcons per estar ja ahí donant-li la benvinguda. Una abraçada a tota la gent d'Alacant, de Castelló, de València, de gent de l'interior, gent castellanoparlant, gent valencianoparlant, gent del litoral, gent del nord, d'Ademús. Així que a tots els felicitem. Tot el món. Siga com siga, tots som valencians. Un minutet ja per a les campanades. Preparades i preparats, ja ho tenim tot, ara sí que sí. Vaig a pensar en positiu. Quin moment més especial. Preparats? Jo estic nerviós. Jo també. Jo em poso nerviós. Jo també. Ara ens pensarem el raïmet. Xicotet, 50 anys ja, i m'ha arribat en el millor any de la meva vida. Estic superfeliç. Clar que sí. Que bonic, clar que sí. Clar que sí. Estan ja a veure segons. Jo crec que ja estarem a punt i anem ja a donar la imatge en res del rellotge, perquè ja queda res per als quarts. Seguid elaborant i ho disfrutaran en una pantalleta que es veurà campanada a campanada. Ahí tenim. Eixe grafisme. I ja queda res. Segons per a donar la benvinguda al 2022. Estem preparats ja. Anem amb els quarts. Preparen. Primer quart. Les campanades! Ai, mare. Ara fora. Espectacular. Preciós, el castell de Penyarroja. Fotre, quin castell més bonic. Fort, no? Quina emoció.
Molta energia, felicitats. Que bo, quin privilegi estar així, quin privilegi poder veure este castell de Penyarroja, que l'estigueu disfrutant també des de casa. Ai, per favor, que bonic, quina passada, quina passada. Ai, no hi ha gent a la plaça, però segur que estan a casa disfrutant d'este 1 de gener, que ja estem a 1 de gener. Que ja han començat el 2022. Quina meravella. Alqueria, Carme, Lola, Ferran, Òscar, què? Amb el desig complit. Capítols diaris d'Alqueria, recordem-ho. Anem a recordar capítols diaris de l'Alqueria. És molt important, és que té la marinera. Escolta, com anirà la boda? L'heu vist? La boda. La boda. Berta, un any. Berta, com va per allà? Oi, ja han perdut el cap. Això ja va, S'escolta bien. Este cap d'any, des d'esta pantalla, mireu, des d'esta ermita, hem pogut celebrar aquestes 12 campanades d'esta boda tan especial de Sònia i de Joan, així, en Alcoi. ¡Feliz Año! ¡Feliz Año! Vinga, brindem un poco de calor, València! Nosaltres també brindem. Vinga, va, nosaltres també. Per l'amor, anem a brindar per l'amor. Lluís, Ai, Lluís. Àlex. Ai, calla, que està... Di que sí. Ai. I la resta ja me'l buscaré jo, Lola? I la resta ja se'l buscarem. Clar que sí, Ja ho tenim tot. Això s'ho diu la Bibi, sempre diu, mira, jo ja m'arreglaré després. Però amb això... Val la pena, sí. Escolta, ai, que se n'anem a publicitat. Anem a publicitat. Però, I ara queda alguna cosa. Una altra cançó de la Fúmica, però me fa por el balcó. Ara entrarem. Anem cap a l'altra part. Anem a l'altra part, Xina. Anem cap allà. De gener del 2022. Ja estem en 2022, ara sí. Però com passa la vida de ràpida? Molt ràpida, jo passa la nit volant. I de lenta per altres coses, també. També. Sí, depèn de la cosa, passa ràpid o lent. A mi avui la nit m'ha passat molt ràpid. Per cert, València ja és capital del disseny internacional mundial. A partir ja d'avui som disseny. Que escolta, què Clar que sí, clar que sí. Quina meravella. Mira, anem a fer una cosa ara. Ara estem d'estampa. Estàvem escrivint els desitjos d'Àlex, de Lluís i meus, uns desitjos que ja firme i que agafam. Ho posem ahí, que per cert queden molts sobres per obrir, es quedarem nosaltres obrint-los i en xarxes socials ho pujarem. Així que atenció. I este sobre... Este què? Este l'obrim l'any que ve. No ho diguem, que si no, no complim. Mira, este sobre té els nostres desitjos per a l'any que ve. L'obriran els presentadors de l'any que ve o nosaltres, o els que siguen. Benvinguts seran. Nosaltres ja dissem així, però s'obrirà en un any. Així que moltíssimes gràcies a tota la gent que ha estat mirant a punt este Benvingut 2022. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me, que ha estat un plaer vindre així amb vosaltres. Quin plaer estar al costat d'estos dos homes, mare meua. I acabem ballant. Gràcies per estar amb nosaltres. Música? Sí, música. Jo vull ballar un poquet més. Ui, jo vull ballar. Va la fúmiga? La fúmiga, vinga. Havia de passar, la fúmiga. Bonicos i boniques. Moltes gràcies. Felicitat. Bon any. Anem a ballar. Anem allí. Ahí va! Para, para, pa, para, para, pa. Para, pa, para, para. Bona i família! Molta salut, molta música, 2022, porta't bé! Que estarà pensant, encara se'n recordarà d'aquella nit sense dormir, a punt de creure'ns en l'oblit. T'he buscat en cada festa, en cada plaça, en cada orquestra, en totes les matinades, esprement-nos d'arcades. T'he trobat en altres cossos, altres llits, en altres mossos. Es todo lo que he sido, por ti me he convertido. T'he trobat en altres cames, gestos, versos, trens i andanes. Pienso en ti día y noche, no sé cómo olvidarte. Ja apareixes, potser mai has marxat. Mira
y yo cremant València, tu i jo morint de ganes d'anar-nos en derrave, tu i jo a les barricades ballant sobre les flames, tu i jo la resistència, tu i jo desobediència, tu i jo cremant València. I vam pirar volant de la ciutat de la xarxa al Maresme. Veníem amb Vespa, pínic al sol a la gespa. Un mitjo a la cara quan anàvem cantant, la xofa barata ja anàvem pirant. Del dit a la festa, baixant-nos tapatges aquesta. I ja feia molt de temps que no feia el pèl i et preguntava què feia, que si t'anava tot bé. I és que tot ha anat molt bé, i estem pogut adonar. El món dona moltes voltes, però això havia de passar. Ja apareixes, o potser mai has marxat. Un dia havia de passar. Tu i jo morint de ganes, tu i jo a les barricades, tu i jo la resistència, tu i jo desobediència. Tu i jo cremant València, tu i jo morint de ganes d'anar-nos en derrave, tu i jo a les barricades ballant sobre les flames, tu i jo la resistència, tu i jo desobediència, tu i jo cremant València. Ja ballem! Tu i jo cremant València. Per una i nou, això passarà. Tornarem a somriure. Tu i jo desobediència, tu i jo cremant València. ¡Opi, bonico!